Bueno, mica en mica, quan se fa el programa sempre s'intenta rescatar o recuperar les activitats que tinguen una acceptació. Llavors, vull dir, jo crec que la Fideuada està consolidada i la Valdarada cada cop hi ha més gent i per això el que hem de fer és mantindre les activitats que tinguen acceptació i que hi hagi un seguiment important. Si no, no tindria raó de ser. Festes locals de l'Hospitalet de l'Infant se fan per esquadres, esquadres de 6 tiradors i bueno, en principi ara portem, m'assembla que 6 esquadres omplertes i esperar que finalitzi, a veure qui, si hem de fer desempat amb, no sé, si han quedat pues, 2 o 3 tiradors empatats a plats, a, per exemple 20, 21 plats trencats, s'hauria de fer un desempat. Desempat pues, se faria una altra tirada i a veure qui queda campió, campió local i campió per part dels de forasters, clar. Se fan dos trofejos. Enguany no sé si és perquè hem canviat de dia de festes, que l'hem passat de diumenge a divendres i pel temps que no ens està acompanyant perquè el vent influeix bastant negatiu, pues, hi ha poqueta gent, eh? I ho muntem només per a les festes. Hem de demanar un permís a la delegació de Tarragona, a la Guàrdia Civil i al camp, a la Federació de Tir Olímpic i bueno, ens ho faciliten. També per part de l'Ajuntament d'Hospitalet se fan gestions que ens ajuden a facilitar aquests tràmits i cada any pues, ens deixen fer aquesta tirada local. Love.
All you need.